dia, em dic Ionela, faig tercer curs i vaig a l'escola Beethoven. Us vull explicar un llibre. El llibre es diu El mussol mai no està sol. L'autora és Fina Rifà i el llibre tracta sobre dos germans de sol, el Nil i el Nol, que no podien dormir i tenien els ulls oberts com un mussol. Ells mai no ha vist un mussol de veritat. La Helena i la mare ha dit que hi ha una parella de mussols davant del pi gran, davant de casa, i decideixen anar a viure per la nit. Quan ha arribat, el mussol comença a gritar i l'espanta molt i van cap a casa corrent. I cap d'uns dies es espera una altra sorpresa perquè un mussolet ha caigut del pi gran. I si voleu saber què passarà en aquesta història, llegiu-lo. El llibre m'ha agradat perquè el Nil i el Nol són bessons, com jo i la Cristina, i perquè m'agraden els colors que tenen els mussols. Adeu, fins una altra. Plain drink, get hyped, don't like me, then tell me how you like that.